Bon dia. El passat dimarts 23 d'abril va ser el dia de Sant Jordi i com cada any ho vam celebrar aquí a l'Institut Segulla, celebrant aquesta diada tan important per Catalunya i per la seva gent. Però d'on ve aquesta llegenda? O sigui, d'on neix aquesta història i per què regalem roses, regalem llibres? Doncs tot té una explicació. Diu la llegenda que fa molts i molts anys el poble de Montblanc estava demolit per un drac que es menjava els veïns del poble. Per tal de contenir la bèstia es va decidir que cada dia es faria un sorteig per decidir quin veí del poble seria sacrificat. Fins que un dia aquest sorteig li va tocar a la princesa i la filla del rei estava en mans del drac, però va arribar el cavaller Sant Jordi per salvar-la. Sant Jordi va matar el drac amb la seva llança i de la sang va brillar un roser i aquest és el motiu pel qual regalem avui dia roses pel dia de Sant Jordi. Com ja sabeu, el dimarts 23 d'abril vam celebrar, com cada any, a l'Institut Segulla el dia de Sant Jordi i aquest any ho vam fer amb les primeres hores fent una sèrie de tallers que estaven organitzats pels alumnes de primer de batxillerat i després a l'hora del pati es va fer l'intercanvi de llibres i després sí que va començar tota la dia de Sant Jordi on es van repartir els premis, van haver-hi actuacions i una batucada i a més finalment es va fer com cada any el torneig de futbol de professors contra alumnes que va ser molt divertit. Si voleu veure tot això i molt més, continueu veient aquest vídeo. Bon dia, estem aquí a Andalusia i li faré algunes preguntes. És la primera vegada que actues a l'institut? No, ja he actuat diverses vegades. Molt bé. Què faràs avui? Cantaré dues cançons. Estàs nerviosa? Ara no, però després quan surti una miqueta. Bueno, és otra cosa. Les qüestions són... Gràcies. Bon dia, estem a la de Grande. Ha fet una batucada i farem unes quantes preguntes. Us ha costat la batucada? No, perquè va ser així al meu imprevist i hem ensaiat només les vegades. I a part s'ha dedicat poques hores a la setmana per batucar? Hem estat només una hora per batucar. I heu participat només des d'alumnes de primer de l'ESO o més alumnes? No hi ha hagut baralles, però només hem anat nosaltres, els alumnes. Els de segon també, però per fer alguna cosa. I qui ha sigut el vostre entrenador? El meu company Julen de la meva classe, que se'l va fer això de la música i la beca. I ho practiques segurament? Sí, i les professionals i els amics del seu grup. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bon dia, estem aquí amb la Maria, la primer BDS, que ens explicarà una mica la seva experiència amb la part de llibres, ja que ella n'ha agafat un i volem preguntar-li com ha estat la seva experiència. Per tant, quin has agafat? Primer. Jo he agafat llibre, superlluma i el llibre de llibre. Per què has agafat aquest llibre? Sempre la portada m'ha cridat molt l'atenció i aquest és el meu llibre. I t'has donat algun llibre? Com ha funcionat l'intercanvi? Com ha estat? Hi ha una pàgina que preguntava el teu nom i et deia el teu nom i quants llibres podies agafar. Però vam anar agafant els 3 llibres i te'ls podies endur sense la I t'agrada llegir? Llegeixes usualment? O ha estat perquè et volia? A mi m'agrada molt llegir tot el dia. Molts llibres de la biblioteca del dia. I llegir és la meva passió. Quin és el teu llibre preferit? A mi m'agrada molt Harry Potter, sobretot el llibre de l'Ordre dels Fènix. Has llegit tota la saga? Sí, vaig cantar des de tercer fins a sisè, o sigui que som els de... I per últim, ara has llibres d'aventura, de por, de misteri, de thriller... Quins són els teus llibres preferits? A mi m'agrada molt els llibres que tenen misteri, aventura i sobretot fantasia. Moltíssimes gràcies. Adéu. Adeu. Bon dia, estem aquí amb la Maria, que és guanyadora del premi de la prosa catalana. I bueno, quines són les coses del premi? Molt divertit, ho han aplaudit i han estat superbé. T'ha agradat el premi? Sí. T'esperaves que anaves a guanyar? Jo m'esperava el de la poesia de Castellà. Tots els dos? Sí. És la primera vegada que guanyes un premi? No, l'any passat vaig guanyar un de textura de pel·lícula de Disney. Normalment escrius, és el teu hobby, t'agrada? Sí, m'agrada, m'agrada llegir una cosa per expressar-te i m'agrada. Et pots comentar quins són els teus hobbies? Soc 4 i m'agrada fer això. Pensa que t'agrada el premi? No, però jo crec
Molt bé. Aquí estem amb en Julen, de primer d'ESO, que ha estat qui ha organitzat la batucada i qui portava una mica l'ordre d'aquesta. Explica'ns, com us heu preparat per això? Pues ahora la música y a la música pues en la biblioteca y pues aquest dia Havies fet aquesta batucada abans, era la primera vegada, i per què has portat el que portava, no? Com que batucada. la batucada tordera, després a Carnaval també amb una petita batucada. Quan vas començar a fer batucada? T'ha agradat l'experiència, com has rebut el públic, estaves nerviós prèviament, explica'ns una mica. Estava una mica nerviós perquè acabava de ser menys persones, però esta vegada ja havia molt bé per la meva classe. Llavors va ser una mica més difícil que era tot. La batucada havia sortit com t'esperaves, o potser hi ha hagut alguna cosa que havies millorat, estàs content? Ha sigut millor del que jo esperava que fos. I a quina sembla la batucada del dia de Carnaval o la d'avui l'ha millorat? La d'avui perquè ha millorat molt. Per tant, heu deixat el llistó bastant alt i us tornarem a veure com a batucada o és una sorpresa? Una sorpresa. Doncs anirem informant. Moltes gràcies, Julen. Estem aquí amb la Lucía i la Noa, benvingudes. Són de primer d'ESO i també han estat participants de la batucada. Per tant, explica'ns una mica si t'ha agradat l'experiència, com ha estat la preparació, com heu rebut aquesta batucada. Primer de tot, quan us van dir que tocava la batucada, què vau pensar? Perquè t'esperaves que era així o t'esperaves diferent? I tu no? Jo no sé res, clar, però ho he passat molt bé i m'ha agradat molt. L'experiència l'havia notat especial. No he molt directe, però espero que l'any farem Vale, abans de fer la batucada, a més era una sorpresa, estàveu nervioses o estàveu més tranquil·les? Vale, i ha sortit com esperàveu? Creieu que el públic us ha rebut d'alguna manera o com us esperàveu? I què ha passat amb el públic? Hi ha hagut una mica d'enfrontament, heu notat una mica de rebuig? Les persones estaven, no quieres jugar. Perquè ens han parlat que volíem fer una batucada de mitja hora i al final l'han reduït a 15 minuts, potser? I per què ha sigut això? Perquè no volia més i estaven aplaudint, nosaltres la vam tocar i estaven aplaudint, nosaltres no podíem tocar. Per tant, en general, esteu contentes amb l'experiència, us tornareu a repetir sí al Julen Vol i doncs moltíssimes gràcies per l'entrevista. Primer de tot, és la primera vegada que jugues al torneig de futbol de l'institut? No, no és la primera vegada. De fet, em porto 16. Aquest serà el número 16. Buah! O sigui, ets el jugador veterà, no? Es pot dir? Un dels veterans. Jo crec que el director, el Josep Hernández, encara és més veterà que jo. Actualment. Segurament, sí. Vale. Com esperes que t'aculli el públic? Públic, a veure, sempre està esperant... Jo crec que sempre estan esperant que els professors facin la sorpresa i guanyin per golejada. Ho reben bé, no? Doncs? Sí, jo crec que sí. Llavors tu creus que guanyareu? Doncs encara no sé contra qui juguem, però la veritat és que crec que més de la meitat de les vegades guanyem. Per tant, aquesta vegada podria ser que també guanyem. Parlant de l'entrenament, t'estàs preparant d'alguna manera per estar físicament més preparat o no? Jo físicament estic molt fort, entreno cada dia i per tant el dia de Sant Jordi estaré en el meu millor moment. Molt bé, et veiem molt segur, no? Sí. Qui creieu que és o serà el pitxitxi de l'equip? El pitxitxi de l'equip és possible, jo crec que serà un dret en aquest any. Aquest any, perquè altres anys... Abans ho anem tornant. Vale, en quina posició jugaràs? Segurament m'aniré alternant entre porter i davanter. Sí. Vale, què t'agrada més, porter o et pones a la pista? No, a mi el porter m'agrada molt. Sí. Vale. Feu entrenaments tots l'equip o cadascú pel seu costat i després ja us trobeu aquell dia? Nosaltres cadascú pel seu costat. Vale. I per últim us veieu com a guanyadors? Sí, jo crec que aquest any aixecarem la copa del professor. Vale, doncs moltes gràcies. De res. Adéu. Adéu.
Vale, doncs ara estem aquí amb el director de l'Institut Agulla, hola, com estàs? Hola, molt bé. Vale, li farem unes preguntes sobre el partit de Sant Jordi. Primer de tot, és la primera vegada que jugues a aquest torneig? No, cada any que jo recordi he participat. Vale. Com esperes que t'apoyi el públic? Home, jo espero saber, no? Una simpatia, no? De veure que el seu director també participa. Orgull de l'institut, no? Per veure... Vale. T'estàs preparant per aquesta jugada esportiva? Estàs entrenant de manera diferent o tu vas a l'atac? La veritat és que jo jugo un partit de futbol a l'any, que és aquest. Vale, faig altres esports, però futbol no. La pilota és per allà a Sant Jordi i poc més, no? La pilota de futbol sí, com ja t'he dit, però jo jugo a pàdel normalment, tenis, bàsquet, futbol poc. Llavors et veus preparat físicament? Sí. Vale. Qui creieu que serà el pitxitxi de l'equip aquest any? Jo crec que amplitud. Doncs bé, estarà entre vosaltres perquè ell t'ho ha dit a ti, o sigui que... Sí, bueno, a veure, en Pitu juga molt bé de davanter. Jo crec que ell té les possibilitats que diu. Vale. En quina posició jugues tu? Jo al mig del camp, normalment. Molt bé. Feu entrenaments tot l'equip o cadascú pel seu costat i després ja us trobeu un dia? Bueno, com t'he dit abans, no fem res. O sigui, Vale. Estaria bé fer-ho, per un altre any ho hem de pensar. Perquè últimament els jugadors de batxillerat estan molt forts, sobretot. Estan fent la competència. Sí. Vale, i per últim, si us veieu com a guanyadors? Jo crec que sí, que tenim possibilitats, no? Però si més no, l'experiència que tenim... S'ha de confiar. Exacte, tenim més experiència. Això sí. Vale, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Bon dia, Guille. Bon dia, Laura. Estem aquí amb Guille, que és el tutor de primer de batxillerat, i li anem a fer unes preguntes sobre la prèvia del partit de Sant Jordi del proper dimarts. Llavors, primer de tot, és la primera vegada que jugues a aquest torneig? Sí, l'any passat a l'Europa estava final, per una versió de genoll, i aquest any la sentim amb moltes ganes i molta actitud. Per tant, t'has guardat les ganes durant un any, per tant... Sí, la veritat que la derrota bastant frustrada l'any passat, amb el que està al mar, més que un any sencer preparat físicament i mentalment per aquest partit. Vale, molt bé. Com esperes que t'aculli el públic? Creus que, no sé, que deixarà la teva part, que anirà més amb els alumnes? La veritat que jo crec que tindrem un bon ambient. A Ritlo de Carnaval també que ens van acollir bastant a la nostra classe, farem un partit amb una afició sobretot bastant a favor. Entregada, no? Jo crec que sí, i pot ser amb càntics i bastant animada. Fins i tot podem parlar de tambors, de xiulets... Podria ser. A mi m'agrada bastant animar el públic i farem alguna animació. Vale, es confia. Molt bé. Hola, bon dia, com estàs? Molt bé. Estem aquí amb en Beto, que és el tutor de primer de SOD, i ara ens fem unes preguntes sobre la prèvia una mica del partit del dia de Sant Jordi. Vale, t'estàs preparant prèviament físicament per aquella jugada o tu confies? Sí, jo cada dia vaig a córrer, sí, m'estic preparant per poder competir perfectament contra els meus alumnes. Vale. És la primera vegada que jugues a torneig? No, l'any passat vam jugar contra els de batxillerat de final de curs, que vam perdre 5-1. El públic bé, espero que no, espero que no em xiulin gaire i que m'animin sobretot a la meva tutoria. Quin creieu que serà el pitxitxi de l'equip aquest any? Doncs, possible Pichiche Martí. Martí pot ser un possible Pichiche, Guille, no sé, jo soc lateral i a mi m'agrada jugar a defensa. Vale. Llavors tu sempre jugues en aquesta posició, vas canviant... Sí, jo em quedaré baix per intentar que no marquin i quan pugui pujar, doncs, anem cap a dalt. Vale. Feu entrenaments tot l'equip junt o simplement cadascú pel seu costat i després us trobeu un dia? Doncs sí, quedem dilluns, dimecres i divendres, dissabte també a la nit per entrenar a tope per estar al salt. Suposem que és ironia, no? Vale, per últim, us veieu com a guanyadors? Poder contra els de l'ESO tenim oportunitats, però contra els de batxillerat doncs, crec que és més complicat perquè hem de superar físicament. Vale? Vale, llavors, doncs moltes gràcies. Ens veiem el dia de Sant Jordi.
Sí, igualment. Adeu. Welcome to the remix. D1 Insuperable. Let's go. Mala sensacions perquè en defensa no m'ha aguantat molt i a dalt no m'ha estat tot ofensiu que voldríem. Vale, i com preveus la segona part? Intentarem aguantar dalt i sortir alguna contra per intentar remuntar el partit, però està complicat. Tenen millor físic, tenen millor qualitat. Hi ha esperança? És l'últim que es perd. Tenim les primeres impressions, estem en un partit gol. Bueno, acabem d'acabar la primera part, encara hi ha esperança. Perdem 4-1, però encara no està tot el peix venut. Hola, estem amb el Pitu Chamorro, professor de castellà, i ens explicarà una mica com ha sigut la prèvia del partit i com ha estat finalment aquest torneig. Per tant, estaves nerviós abans del partit? Una mica, perquè, clar, aquests enfrontaments sempre hi ha tensió, no? El professorat alumnat, llavors, bueno, hi havia aquests nervis de l'abans, no? Sí. Com t'has sentit? Com t'ha rebut el públic? El públic jo crec que molt entrenat amb el professorat, sempre som els favorits i la veritat és que el públic ens encantava molt bé, sí. I com ha estat al final el resultat? Esperaves que guanyaríeu? Doncs pensàvem que ens aniria una mica millor. El primer partit contra el primer cicle de l'ESO, la veritat és que hem empatat 1-1 i el segon partit contra el segon de batxillerat hem perdut 6-3. Ha sigut borillo, però s'ha de dir que els de batxillerat venen molt entrenats perquè juguen molt a futbol i juguen molt junts. En canvi, el professorat, molts del primer cop que ens trobàvem en una pista. Per tant, anàvem en inferioritat. Us heu de fer aquest apult per l'any vinent i encara que sigui uns dies per practicar. Podria ser, hauríem de parlar poder amb l'EVA i entrar dins la lliga de futbol dels patis i així es podria fer un rodatge. I qui ha estat finalment el pitxitxi de l'equip? El pitxitxi de l'equip ha sigut el Martí Coll, al final d'aquest any. Sí. Doncs moltes gràcies per l'entrevista i ens veiem l'any vinent. Estupendo, moltes gràcies. Bueno, estem aquí amb en Jesús Contreras, que és el tutor del primer de batxillerat B i ha jugat en aquest partit, en aquest torneig de professors contra alumnes. Per tant, volem saber una mica la prèvia, si estava nerviós abans del partit, com t'has sentit, si és la primera vegada que jugues, explica'ns una mica. No, vaig jugar ja l'any passat. Aquest any he jugat menys que l'any passat, tot ho he de dir. I no estava nerviós, perquè és una cosa que fem per divertir-nos, així que... Per què has jugat menys? Perquè no estaves tan implicat, perquè així... No, estava implicat, el que passa que la resta dels meus companys és més... Anaves una mica com ofegat, no? Sí, bueno, he anat corrent, però no li donava la pilota. La pilota em donava a mi. Vale. Llavors, com t'has sentit durant el partit? T'ho esperaves així? Pensaves que guanyaríeu? Explica'ns. No m'esperava que guanyaríem, perquè l'alumnat és molt bo i l'any passat ens van guanyar 7-0, així que ja portava això com el record i ja m'esperava més o menys aquest resultat. Tot i que hem marcat gols, així que... Tornaràs a jugar l'any que ve? Tens ganes? Sí. Doncs, què més li diu? Doncs moltíssimes gràcies, ens veiem l'any que ve. A vosaltres. Adéu. Feu entrenaments tots equips junt o simplement cadascú pel seu costat i després us trobeu aquell dia? Doncs sí, quedem dilluns, dimecres i divendres, i dissabte també a la nit per entrenar a tope per estar a l'alçat. Suposem que és ironia, no? I per últim, si us veieu com a guanyadors... Depèn, contra... Podem guanyar, però contra la batxillerat... Vale, esperamos la de la Miley. No. Ah, la del Charlie. Ah, yo sé cuál es. Sí. He cambiado la letra un poco. ¿Sí? Toma. ¿Estás nerviosa? Ahora no, pero las tres cuando surgen una miqueta. Bueno, es otra cosa. Las cuestiones son... Gracias. Son nervios buenos, ¿a que sí? Sí, es muy bien. Toma. Gracias.